La progressivitat, eliminació de moltes zones que estan ocupades per els vehicles privats per a que siguin d'accés a la mobilitat dels vianants. Els primers llocs de les ciutats on se centra aquesta actuació són els centres històrics. Centres que, com diguem a la moció, formen part de recints urbans històrics molt consolidats, carrers estrets i que contrasten amb un disseny de la resta de la ciutat que sí que s'anà construint d'una forma més accessible i més eficaç. Les respostes que es donen des dels ajuntaments són molt variades, però sí que podríem dir que en el conjunt de la Unió Europea i també de l'estat espanyol és una tendència progressiva a la peatonalització dels centres històrics. Ciutats i exemples hi ha molts, alguns que probablement serien diferents de la ciutat de València, però altres molt propers com Sevilla o Saragossa, ciutats mitges del tamany, per tant, de la nostra ciutat i que han eixamplat no solament la zona per als vianants, sinó que fruit d'aquesta aplicació, d'aquest centre històric que cada vegada ha estat més centrat en els peatons i en el transport públic, al final ha tingut una peatonalització pràcticament completa. Cal revisar el paper protagonista que se li ha donat i se li continua donant al trànsit motoritzat i que continua perjudicant la qualitat de vida i de mobilitat dels valencians i les valencianes en el centre històric, ja que el trànsit privat, com diguem a la moció, incideix negativament inclús en qüestions fonamentals com és l'atractiu turístic i comercial del centre històric de la ciutat de València.